Hem adaptat la fira a les circumstàncies actuals del Covid. Malauradament l'any passat no la vam poder fer, no es va poder disfrutar. Enguany tampoc tenim totes les característiques per poder-lo fer com era la fira, amb un gran format, que la gent pogués sortir, trobar-se, però hem fet aquesta activitat que recorda moltes de les activitats que es donaven a la fira. És un refuerzo també de tot el que estem passant amb el tema del Covid. El abrirles de nuevo esa oportunidad de transmitir todo lo que es todo ese trabajo de la Vallesía, para ellos es muy importante. Y todos ciudadanos y ciudadanas de Viladecans tenemos que ser conscientes del apoyo que tenemos que darles. Sí, el lot de la fira, doncs, són productes recent collits, que són, ara tenim nosaltres la producció d'interinvernacles, que són els carbassons, hi ha pepinos, hi ha també una miqueta de tomàquet, i després també hi ha un enciam i també quatre carxofes, que fa, diguéssim, uns 5 quilos de producte, que amb aquesta bossa, doncs, queda molt lluït i que també és agradable, doncs, portar una més a més del lot, doncs, aquesta bossa. Trobo que és una iniciativa molt maca per part de l'Ajuntament, per tal que la gent del poble vingui als comerços de Viladecans. La Fira de Sant Isidre és un esdeveniment molt important per a les entitats, perquè és quan elles tenen l'oportunitat de mostrar què és el que fan i quines activitats duen a terme durant tot l'any. Pues es un escaparate que tenemos a la hora del resto de la gente, porque ya que llevamos un año que no hemos podido hacer nada, ni ensayos, ni reuniones físicas, ni nada, entonces es una manera de darnos a ver. Alimentación, ¿no? ¿Vale? No, mira, ponemos aquí, espera, vete para abajo y ponemos altas. Altres, i aquí pones bares. Vale. Tenim una gran sort, la sort de tenir un parc agrari que ens proveeix d'un producte de primeríssima qualitat, que és un fet diferencial, i aquest fet fa que tant Gremi com la cooperativa agrícola amb el paraigua Sant Isidre fos l'escenari perfecte per reiniciar aquesta ruta de manera combinada. Ens donarà un altre cop aquell caire que ens agrada a nosaltres, d'anar a passejar i anar a consumir a la nostra restauració, que tan malament ho han passat, pobres. Esperem que a partir d'ara això és un tret de sortida.